programa que tenen a les seues mans amb una sola intenció, compartir amb tots vostès una vesprada de cants, música i amistat. El nostre repertori d'avui està composat majoritàriament de cançons populars, eixes que hem sentit una i altra vegada al llarg de la nostra vida. La Coral Bobalar hem anat de viatge des que hem començat el curs. Hem fet un viatge molt llarg i sabeu per on hem anat? Hem viatjat per tot el món. No us podem ensenyar les fotos perquè entre les presses i els nervis ens hem deixat la càmera local, però us podem ensenyar el que més ens agrada, les cançons. Amb tots vosaltres, la Coral Bobalar. La coral estarà dirigida per Maria Folls. Sakura és una cançó que vam aprendre al Japó mentre estàvem estirats al terra veient com ens queien les flors dels cirerers damunt nostre.
voleu escoltar la nostra creació? Aquí fem una música d'Espera i Acull més masosa que escoltareu mai. gràcies, Maria, i moltes gràcies, Bobalàs, per les vostres cançons. Vosaltres sou el futur de la coral polifònica i per això cada any ens alegrem de les noves incorporacions. Enguany donem la nostra benvinguda a Maria Foix, farà entrega del diploma a Isabel Alcoberro Ortiz.
María Arín Soriano. Carla Boix Ortiz. Laia Casellers. Lluís Forés Cornellez. Mar Gómez Mata. Daniela Igual Sales. Laia Marzá Troncho. Noelia Masip Bretó. Roc Mayordom. Ruth Mestre Sánchez. Pablo Peset Prats. Tizam Pradas Durà. Fiorella Pugeles Lizarrade. Asia Roig Vizcarro. I per últim, Mariona Santos Salvador. Us presentem ara la segona de les nostres seccions infantils. La Coral Petiquillo és l'altra de les canteres de la Polifònica. 40 xiquets i xiquetes que també treballen dur totes les setmanes per assajar el repertori que avui ens cantaran a aquest auditori. La Coral Petiquillo cantarà 4 cançons en este concert. Obriran la seva participació amb la que esperem es convertisca en el seu himne. Som la Coral Petiquillo, amb música de Guido i Maricio de Angelis i lletra de la nostra contralta Concha López. Continuaran amb Mashup, una cançó amb música de Pachelbel i lletra dels Pets. Mañana, de Martín Charnín i Mamma Mia, de ABBA. Tancaran la seva participació, de moment, a este concert de Santa Cecília. Esta coral, la Coral Petiquillo, està dirigida per Raquel Maura. Endavant, Petiquillos.
norma que fiqueu en cadascuna de les cançons que canteu. També a la Petiquillo tenim la sort de comptar enguany amb nous comptables. És per això que volem aprofitar este acte per fer-los entrega del diploma que es recordarà per sempre este dia. Serà la directora, Raquel Maura, que es passa entrega del mateix. El primer és per a Melina Sofía dos Santos. Iker Gasulla Mercader. Joana Giner Albiol. Malena Troncho. I Lucía Peset Prats. La Coral Bobalar i la Coral Petiquillo ens cantaran els primers dels cants comuns que escoltarem esta vesprada. Hay un amigo en mí, de Randy Newman, que estarà dirigida per Maria Foix, i Hace un muñeco de nieve, de Eric Eisburg, de Raquel Maura. Rebem de nou a la Coral Bobalar a este escenari.
I este és un concert de doble festa per als nostres joves, perquè a més d'estrenar repertori i nous companys, ho fan de la mà de la nova directora de l'Aquilix, una cantaire valenta que no es va amoïnar davant el repte que li va posar la coral polifònica damunt la taula. Al capdavant de l'Aquilix donem la benvinguda a la seva nova directora, Clara Ferrer Guimerà. Endavant! Obrirà la seva actuació amb la cançó Bella i Bèstia d'Alan Menken i Howard Husman, o Happy Day, una peça tradicional de gospel, i el jihad de l'enyorada Amy Winehouse seran les seues següents interpretacions. I per tancar, res millor que Accidentally Info de Counting Crows. Amb tots vostès, la coral juvenil Illes.
Aida Burriet. I arribem quasi al final d'este concert de Santa Cecília. Ho fem amb les portes obertes de bat a bat per a rebre a la Coral Polifònica Benicarlanda.